I anem ja al temporal, perdó, al reportatge d'avui, que abans deia anava de castanyes. No, recuperem un reportatge que no aconseguíem treure els dijous, que és l'Antoni Nadal. De fet, a partir d'avui, Antoni Nadal, cada dijous anirem intentant que vagi recorrent les diverses comarques catalanes. Comencem pel Bages, i en particular ens portarà fins a Manresa, i en particular avui també coneixerem aquesta séquia de Manresa. El cor simbòlic de Catalunya el trobem a la comarca del Bages. La seva capital, Manresa, es troba en una mena de Mesopotàmia entre el Cardener i el Llobregat que s'anomena Pla de Bages. Avui resseguirem un bocí de la història de la ciutat relacionada amb l'arribada de l'aigua per necessitats urbanes. I és que l'aigua ha escrit un munt de pàgines ben diverses a la història local de moltes viles i ciutats del nostre país. Abans de resseguir des de l'aire el camí que segueix l'aigua des del Llobregat fins a Manresa, ens aturarem al Parc de l'Agulla per saber detalls de la història de la portada de l'aigua fins aquí. Aquest és el final del canal. Sí, aquí és on arriba l'aigua de la séquia, d'aquí passa cap al Parc de l'Agulla, que és la reserva d'aigua, i aquest és el punt d'inici del Parc de la Séquia. El Parc de la Séquia és un projecte turístic i cultural que engloba tant el canal de 26 quilòmetres que surt de Balsareny i també tots aquests elements patrimonials que trobem al llarg del canal. Disposa també de 3 equipaments, un centre de visitants situat aquí al Parc de l'Agulla, el centre de l'aigua de Can Font i després el Museu de la Tècnica de Manresa. Doncs anem cap al museu. Molt bé, som-hi. A veure què descobrim allà. Aquest és el Museu de la Tècnica de Manresa, es troba situat a l'edifici dels Dipòsits Vells. Aquests dipòsits eren on s'emmagatzemava l'aigua de la séquia a la ciutat de Manresa i estaven en funcionament fins als anys 80. I amb tants anys d'història suposo que hi deu haver un munt d'anècdotes per explicar, oi? I tant que sí, anem cap dintre que te n'explicarem unes quantes. Doncs apa. I aquest tros de canonada quina relació té amb la séquia? Doncs aquesta és una trompa i aquest és un sistema que s'utilitzava per xuclar l'aigua de la séquia. El reg fins a la ciutat de Manresa no estava permès i, per tant, tots els regants que es troben des de Balsareny fins a Manresa practiquen un reg furtiu. O sigui que, en certa manera, estaven robant, entre cometes, l'aigua de la séquia per regar. Sí, doncs sí. Hi ha una tradició que encara es conserva i és que l'últim dissabte abans de Nadal es porten 12 capons vius al baró del castell de Balsareny. I qui els hi porta? L'alcalde i comitiva de la ciutat de Manresa. Ostres, o sigui, una tradició feudal que encara perdura al segle XXI. Sí, encara. Déu-n'hi-do. Amb una altra lliçó apresa, comencem la volada del recorregut de l'aigua a la resclosa de la séquia de Manresa, que es troba a una vintena de quilòmetres al nord de la ciutat, a tocar de la població de Balsareny. Aquí l'anomenen la resclosa dels manresans. El castell d'aquesta localitat vigila la vall del Llobregat abans d'entrar al Pla de Bages i va ser testimoni d'un setge sagnant durant una guerra carlina al segle XIX. Una mica més al sud passarem per Sallent, una ciutat que els recomanem visitar durant les festes de les enramades que se celebren cada any pel Corpus. El diapir salí que s'explota en aquesta localitat per l'extracció de potassa atorga al paisatge una imatge visible des de molt lluny. Quan arriba el temps de la neu i de les glaçades, els vagons dels trens transporten sal per llançar a carrers i carreteres. Justament aquesta sal de les mines de Súria de Cardona fa que els manresans no puguin beure de l'aigua del Cardener, que seria pròpiament el seu riu, i per tant que s'haguessin d'inventar, que haguessin de buscar solucions, perquè a l'època medieval, abans ho deia Antoni, va haver una gran sequera i llavors es va projectar aquesta séquia que bàsicament el que buscava era aigua dolça que poguessin utilitzar a la ciutat de Manresa. Les aigües de la séquia ens porten fins a Santpedor. En aquesta població, situada al nord del Pla de Bages, anirem a cercar la plaça Gran, dins del seu casc antic d'origen medieval, que és així com aquí anomenen el que en altres viles seria la plaça Major. Ara passem per sobre de l'encreuament entre la C16 i la C25, dit d'una altra manera, entre l'eix del Llobregat i l'eix transversal. Al costat mateix hi ha un aeròdrom que dona servei als amants de la navegació aèria esportiva de la zona. A la porta nord-est de Manresa, per on circula l'antiga carretera de Vic, hi trobem Sant Fruitós de Bages, ciutat encaixonada entre carreteres i autopistes amb una notable presència industrial. Els polígons de fàbriques, tallers i magatzems es perceben perfectament des de l'aire.
Però deixem els edificis i tornem al camí de l'aigua que ens ha dut avui fins al Bages. Per salvar les irregularitats del terreny, la Séquia de Manresa té aqüeductes com aquest, i fins i tot algun túnel. Hem de pensar que des de la Resclosa fins a Manresa, en un tram de 26 quilòmetres, el recorregut és gairebé pla del tot. Només hi ha 10 metres de desnivell. Això permet que el camí paral·lel serveixi perfectament per passejar. Acabarem novament amb imatges de Manresa. La cova de Sant Ignasi, a sobre mateix del Cardener, és un dels edificis més coneguts de la capital del Bages. Com si fóssim un mes dels coloms que habitualment veuen aquesta perspectiva, passem sobre el majestuós edifici de la Seu per acomiadar-nos dels manresans. Arriba el moment de saber qui se'n va fins a Llafranc, qui se'n va fins a aquest hotel Llevant, un hotel familiar que hi ha a la vila de Llafranc i podran passar-hi una nit amb esmorzar inclòs. I ahir fèiem la pregunta, qui era aquell personatge que hi havia pràcticament totes les ciutats catalanes, tots els municipis de Catalunya, que sortia, que estava a les nits, que treballava a les nits, que anava amb les claus, que ens ajudava a obrir la porta, que encegava els llums, fins i tot que ens donava una certa sensació de seguretat i que fins i tot cantava a les hores, en molts casos. Qui era aquest personatge? Doncs vostès, molts de vostès, l'han encertat. El personatge era el Sereno. I vostès segur que ho han sabut. Hem rebut moltes respostes correctes, però entre les respostes correctes que anirà a passar aquesta nit d'hotel a l'Hotel Llevant de Llafranc de Costa Brava Hotels, el guanyador, en aquest cas la guanyadora, és la Irene Gironès Calvet, de Girona. Per tant, doncs, felicitats, Irene, perquè podràs anar fins a Llafranc, a l'Hotel Llevant, a passar-hi una bona nit i amb un bon esmorzar. I la veritat és que hi ha una mica de polèmica, Ho seguim en el Facebook. En el mur del Facebook hi ha molta polèmica perquè cada dia diem que no s'ha d'escriure al mur, que s'ha d'escriure o s'ha d'anar a la pestanyeta de concursos per respondre. Alerta que som gairebé 35.000 amics ja al Facebook, ens falten 20 persones, per tant, si van allà, cliquin al m'agrada per arribar als 35.000, però hem fet una petita explicació sobre com s'ha de fer per votar quan tornem a fer un concurs. Per participar en els nostres concursos, primer de tot ens heu de buscar al Facebook. Un cop allà heu de clicar la pestanya M'agrada per ser amics. Ja dins la nostra pàgina heu de trobar la pestanya Concursos. Allà trobareu l'enllaç per participar en els nostres concursos. Això també ho podeu fer directament a la nostra web. Un cop triat el concurs corresponent, haureu d'omplir el formulari amb les vostres dades i tot seguit escriure la resposta correcta. I ja està, només us faltarà tenir sort i ser els escollits per al premi. Tot i que a mi em sembla que hi ha moltes persones que ho escriuen al mur una mica de vegades per fer la guitza i tot, perquè ens agrada als catalans allò de fer bullir l'olla i fer parlar als altres. Jo crec que si alguna cosa ens agrada als catalans és això, a part de moltes altres coses, evidentment. Entre d'elles, enviar fotografies i fer-les molt boniques. Avui, realment, mirin, perquè la Laura, que és la persona que tria les fotografies ara, n'ha triat de precioses. Jo crec que sí. Mirin, aquesta, per exemple, de la Séquia de Manresa, que va de Balsareny fins a Manresa, doncs, amb aquest dia, que no és avui segur, perquè avui ha estat un dia bastant més ennuvolat, o aquesta altra també del Parc de l'Agulla, al qual també parlàvem avui en el reportatge aquí amb Montserrat, al fons també una fotografia preciosa. I mirin aquesta fotografia de l'ermita de Sant Pau a Sant Pol, però, sens dubte, feta dintre de l'aigua, aquí just davant d'una onada que devia ser una càmera preparada per mullar-se, perquè segur que va acabar mullada aquesta càmera just abans de fer la fotografia d'aquesta ermita de Sant Pol. Baixant avui per la carretera de la Bonaigua, amb aquests núvols que han estat abundants durant bona part del matí del migdia, enganxats literalment al terra. Després se n'han anat, però alerta perquè ja ho diem, demà, ara en el temps mirarem d'explicar-nos, però la situació queda una mica insegura i encara demà, a la Vall d'Aran no, però bona part de la costa, sobretot a la tarda, es poden repetir els ruixats. I mirin aquesta fotografia tan curiosa, o almenys aquest bolet tan curiós, potser aquí no sé si ho acaben de veure, però és un bolet que ha nascut al mig de l'asfalt, amb un foradet que hi havia a l'asfalt, l'han fet la fotografia i surt d'aquest forat i ha sortit el bolet aquí al mig de la pedra nua, més que pedra, del quitrà, probablement. Per tant, és una curiositat. O aquesta curiositat tan ben caçada, aquest moment de caça d'aquesta aranya en aquest saltamartí, realment, que és el moment que just l'acabava d'enxampar. També molt bona fotografia d'en Miquel Colom.
o aquesta altra que és com més poètica i més de poesia, ja ho diem, aquesta euga probablement amb els seus dos cavallets aquí estirats. Fa més pinta d'estiu que de tardor, aquesta fotografia, però no deixa de ser relaxant en aquest moment. I típiques d'aquests dies de pluja, doncs els arcs de Sant Martí, com aquest que ens enviaven des del Vendrell. N'hi ha un i aquí hi ha el segon, que se'n diu arc de Sant Martí complementari. Aquest i aquest tenen els colors posats a l'inversa. Aquest d'aquí, per dintre, té els colors més freds i, en canvi, aquest els té del revés. Això, si s'hi fixen, ho acabaran notant. O aquesta altra, també fotografiada des de Banyoles, un altre arc de Sant Martí. I, finalment, com que parlàvem de serenos, els serenos de Badalona. Aquí soc de Badalona i, per tant, escombro cap a casa, ja m'ho permetran. Aquí el cos de serenos de Badalona, tots molt ben fotografiats. Moltes gràcies. Anem a parlar del reportatge de demà, que sí que parlarem de castanyes. Demà tenim la Cori Calero, que ens portarà fins a Viladrau i fins a Fogars de Montclús. I en allà ens explicarà com les cullen aquestes de veu. En collirà unes quantes i ens explicarà tot sobre les castanyes, que serà cap de setmana de castanyada i de panellets. Per tant, no es perdin demà el programa.